Si t'agrada l'art i vols convertir aquesta disciplina en la teva professió, vine a estudiar Història de l'Art a la Universitat Autònoma de Barcelona. En aquest grau, obriràs la ment a cultures passades i actuals, no només europees, sinó de tot el món. A més, reflexionaràs sobre la importància de l'art en totes les civilitzacions i aprendràs a reconèixer les manifestacions artístiques que ens envolten arreu. Vine i descobreix-nos. Estudiar Història de l'Art a la UAB suposa fer una aposta per uns estudis que contemplen un ampli ventall de manifestacions artístiques des de l'antiguitat fins als nostres dies, però incorporant una mirada que va més enllà del món occidental, integrant aspectes com la perspectiva de gènere, l'art d'altres cultures, disciplines com el cinema i la fotografia, i integrant també aspectes propis de la societat que ens envolta, com el patrimoni i la seva gestió, i la possibilitat de fer pràctiques en empreses o institucions. Tot això doncs, en el marc d'una facultat de Filosofia i Lletres on pots estar en contacte doncs, amb estudis humanístics afins. Jo tinc un record magnífic de l'Autònoma. Jo vaig fer la llicenciatura d'art, llavors a la Facultat de Lletres, era la llicenciatura d'art, i tinc un record molt bo del lloc, de l'ambient, de com ens trobàvem tots en el campus tot el dia, com ens trobàvem amb estudiants d'altres facultats que estudiaven altres coses. Tinc un record molt bo també de trobar-me ara amb els professors, amb els meus professors que vaig tenir, que ara els tinc de col·legues de la professió, que treballen amb el museu i col·laboren, i la veritat és que si tinc una experiència maca com de comunitat, un lloc que el vaig viure molt, molt bé, molt intensament.